El 2005 es va construir l'Institut Escola i ens van plantejar objectius diferents dels que teníem abans. Aquests objectius eren formar persones preparades per viure i conviure al món que els hi tocava viure, des d'una perspectiva de vida plena, d'aportació, de felicitat i de millora del món que l'envolta. Preparar a nens i nenes, a joves i joves, que sàpiguen desenvolupar les capacitats per enfrontar-se a qualsevol repte de la vida. Semblava com si quan s'acabés aquí tocaven allà. Ara trien. I trien perquè els hem orientat. I trien perquè han descobert que hi ha moltes coses al món. I perquè han descobert les seves capacitats. I perquè saben que tenen una intel·ligència molt desenvolupada en alguna cosa i potser una intel·ligència no tan desenvolupada en una altra, però que amb aquella que tenen desenvolupada són uns cracs. I poden escollir i es dediquen a allò perquè saben que amb allò triomfaran i seran feliços. Aquest canvi de mirada suposa veure l'educació des del punt de vista dels nois i noies i no des del punt de vista del currículum. Els nostres nois i noies no necessiten saber moltes coses, però necessiten saber resoldre'n moltíssimes.